Sí, les expectatives són bones perquè la veritat és que hi ha molt de comerç al carrer, que és el més important, i sobretot una festa, i una important que ha sigut aquesta volta, aquesta Fira de Mont-redó, que la Federació de Comerç és solidària amb associacions, festes i tradicions, on molts comerciants, per la problemàtica que tenen a l'hora d'eixir al carrer, que tenen obert els seus establiments, estan col·laborant en cofradies, estan col·laborant en festes, en associacions com Càritas, com Associació de Càncer, i em pareix molt important que nosaltres siguem un punt més d'apoyo a aquesta gent. I nosaltres el que estem intentant és que a pobles que no tenen quasi comerç, estan intentant ajudar-los, en apoyar-los, i després estem parlant en altres associacions d'altres pobles i intentar arribar a acords comuns d'ajuda per lluitar contra el que realment tenim problemàtica, que són les grans superfícies. Però també dir-los que en aquests pobles també hi ha xicotes comerç que també necessiten suport i respaldo de tots ells.